El testimoni escrit dels llibres convertits en art efímer, escultures escampades per places i carrers, han donat la benvinguda un any més al Sant Jordi Vilassecà. Els alumnes de l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació de Tarragona han tornat a treure al carrer el seu talent, reivindicant el llibre després que l'any passat s'hagués d'anul·lar la proposta per culpa de la pandèmia. És una col·laboració magnífica, magnífica, perquè realment són poques les oportunitats, i més els últims temps, d'executar un projecte de forma directa. Portem un any confinats i aquesta és la primera vegada que aquest grup pot sortir. Les escultures efímeres convidaven el vianant a apropar-se fins al nucli central de la celebració, situat al castell de Vilaseca i als seus jardins. Un espai acotat que permet implementar les mesures de seguretat sanitàries necessàries i que acull les parades de llibres i roses. Un punt on també es projecta pels visitants, especialment pels escolars, que visiten l'espai La Cantata de Sant Jordi, interpretada i protagonitzada pels alumnes dels centres escolars de Vilaseca.